Com inscriure's a la campanya Soc Responsable 2015. Primer hem d'entrar a la web socresponsable.org. En la web trobarem la primera pàgina on posa inscripció, la primera pestanya. Entrem a inscripció i omplim el formulari que tenim a la dreta, amb noms, Pedro Sánchez Pérez, per exemple, adreça, diagonal número 15, per exemple, Barcelona, la província, Barcelona, i el telèfon 93 XXX, etc., el telèfon que sigui. Posem el nostre correu electrònic, Pedro XXX, i el nostre DNI. Sobretot el DNI sense guions i sense cap espai. Per tant, hem de posar tots els números, per exemple, 15, 18, 37, 25A. Després, posem el nom del nostre animal, Pitu, per exemple. La data de naixement, si no la sabem més o menys, podem posar inclús l'any, 01 del 01 del 2014, per exemple. I llavors hem de dir si està identificat amb microxip o no. Si no està identificat, posem que no. Si fos que sí, posem que sí i el número de xip, però en principi posem que no. Per tant, tots els que no estan identificats, automàticament l'acció que haurem de fer sempre serà posar el xip només o bé posar el xip i esterilitzar. En aquest cas fem veure que és un gos mascle, per tant posem que és un gos mascle i haurem de posar el xip i esterilitzar, que és l'última opció. Després hem de dir com hem conegut la campanya. En aquest cas podem dir que l'hem escoltat per ràdio, doncs posem ràdio i posem enviar. Un cop hem enviat, ens confirma si les dades són correctes, diem que sí, són correctes, i ens surt aquest codi que és el que hem de guardar. No patiu perquè en cas que ningú hagi guardat aquest codi, si anem a la pàgina, al principi de qualsevol de les pàgines, a dalt de tot, aquí tenim comprovar codi d'inscripció i posem el nostre DNI i automàticament ens sortirà el codi. En aquest cas, si anéssim endarrere, podríem trobar, posant el DNI, ens sortiria el codi. Com que ens l'hem inventat, en principi, ara no el tenim, però poseu el vostre DNI i us sortirà el codi, només posant enviar. Un cop teniu aquest codi, us aneu a l'última pestanya, a veterinaris, on trobareu un cercador de veterinaris que està posat per províncies. Anem a Barcelona, per exemple, i per municipis. Tots els centres veterinaris de Barcelona estan dividits en els districtes, en els 10 districtes que existeixen a Barcelona. Si posem, per exemple, Barcelona-Gràcia, el districte de Gràcia, i posem cercar, i ens sortiran els veterinaris que tenim al districte de Gràcia que estan inscrits a la campanya. Nosaltres podem demanar pressupost a qualsevol dels centres veterinaris que estan en aquest llistat. És igual que no siguin de la nostra zona. És important demanar el pressupost amb tot inclòs, és a dir, els preus que nosaltres hem marcat com a màxims s'hi ha d'afegir la medicació postoperatòria. Per tant, important trucar a diversos centres, demanar pressupost amb tot inclòs perquè no hi hagin sorpreses i automàticament després ja es pot demanar hora amb el codi que teniu. No cal que espereu cap resposta des de FADA, perquè només serà amb el codi que ja podreu inscriure-us a la campanya, és a dir, demanar hora al vostre veterinari, el veterinari que hagueu triat d'aquesta campanya. I en aquest cas ja estaria, demaneu hora i porteu el vostre animal al centre que hagueu triat. Moltes gràcies.